Tot seguit, els joves solistes de la Jove Orquestra de les Comarques Gironines ens oferiran a la ponència actuació l'impuls de la música. A través dels instruments i de les melodies demostraran que el funcionament d'una empresa i d'una orquestra tenen molt més en comú del que ens podria semblar en un primer moment. Una jove orquestra que va néixer com a projecte pedagògic de l'Orquestra de Cadaqués, que ofereix a joves músics fer un treball orquestral de gran nivell sota el mestratge dels professors de l'Orquestra de Cadaqués. Són tot músics entre 16 i 20 anys que estan actualment cursant els estudis d'instrument de grau professional o superior. El seu director és en Jaime Martín i el coordinador artístic, en Jaume Lleixa, que ens acompanya aquest matí amb nosaltres. Un fort aplaudiment per a ells. Moltes gràcies. Molt bon dia. Segurament us preguntareu què hi fa un quintet de corda en una jornada d'empresa o per empresaris. Doncs bé, tal com diu el títol de la jornada, Reivindicant l'empresari, venim a afegir la nostra veu, la nostra música, a aquesta reivindicació. I reivindiquem també l'empresari cultural, que és el que en el meu cas em correspon. Però abans de començar amb aquest petit viatge musical que us proposarem, per fer paral·lelismes entre música i empresa, permeteu-nos, sisplau, que ens presentem. Com deien, soc Jaume Lleixa, coordinador artístic de l'Orquestra de Cadaqués i del seu projecte pedagògic, la Jove Orquestra de les Comarques Gironines. Tal com feu molts dels empresaris i directius que sou avui aquí, l'Orquestra de Cadaqués, una empresa cultural pionera a Catalunya i a tot l'Estat, ha apostat també des dels seus inicis per associar-se amb els millors talents, especialment amb el dels joves. I nosaltres, l'Orquestra de Cadaqués, ho fem a través del concurs internacional de direcció que oferim a joves directors de fins a 35 anys i que ha donat a conèixer directors que ara ja estan a dalt de tot, com són Vasily Petrenko o Gerandrea Noseda o el mateix Pablo González, conegut aquí a casa nostra per ser l'actual director titular de l'OBC. Com també creant la Jove Orquestra de les Comarques Gironines, que a part del treball clarament pedagògic, participem en altres activitats i projectes més creatius, com poden ser una ponència com aquesta, o també la Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya. No sé si l'heu escoltat mai o n'heu sentit a parlar. Aquesta orquestra peculiar, formada per instruments de corda com aquests que tenim aquí, és a dir, els instruments tradicionals de l'orquestra simfònica, però en comptes dels vents habituals, flautes, oboès, fagots, és amb els instruments de la cobla. Aquesta idea va ser un invent de l'empresa Metalquímia, suposo que us sona el nom de l'empresa, que és una empresa que bàsicament es dedica a la innovació tecnològica en el sector carni, però que alhora destina molts esforços per donar a conèixer per la promoció i la difusió de la música que es fa a Catalunya. La participació d'una jove orquestra com la nostra en un projecte com la Simfònica de Cobla i Corda ha aportat una nova dimensió, que és la de la interacció entre joves talents i músics professionals. Precisament un dels punts forts de les empreses més sòlides del país és aquesta interacció entre júniors i sèniors. Bé, fet el primer paral·lelisme, donarem pas a la música. Potser trencant un tòpic de que la música clàssica és avorrida i no té ritme.
Ja ho veieu, ritme sí que n'hi ha. Una dada curiosa, en aquest moment, mentre sonava la música, haurem establert entre tots nosaltres els que estem aquí uns 246.483 milions de noves sinapsis o connexions neuronals. Vaja, aproximadament. En tot cas, està científicament demostrat que es tracta d'un 25% més de les que s'haurien establert sense música. Podem assegurar, per tant, científicament, que la música estimula i beneficia el nostre cervell i, per extensió, la nostra vida. I com ho sabem, això? Doncs bé, perquè hi ha científics que dediquen hores, temps i esforços, cadascun al seu camp, evidentment, a fer recerca de dades com aquesta. I així ens poden donar respostes per fer del nostre un món millor. Com també fa que sigui un món millor la tasca de moltes empreses que dediquen bona part o que dediqueu també bona part dels vostres esforços a la recerca. La recerca ha de ser una de les prioritats de la nostra societat. Això crec que tots ho tenim clar. Sigui en l'àmbit que sigui, en el de la ciència, el de l'ensenyament, el de les arts i, evidentment, per descomptat, en l'empresarial. Aquest és un altre paral·lelisme. Un altre paral·lelisme que podem trobar entre empresa i música és l'imprescindible binomi de lideratge i treball en equip. Això crec que haurem anat tots plegats, hem anat a molts cursos en què és la base, el bon lideratge i el bon treball en equip. Però, si de cas, fem-ho d'una manera gràfica. Imaginem que aquest quintet de corda és l'equip directiu d'una empresa. Cada un d'ells té una formació sòlida. Llavors tenim també un líder al capdavant, en aquest cas l'Alba. Si cas us presento Alba, el Quim, Laura, Marc i el Jofre. Doncs l'Alba avui té assignada la tasca de concertino. Precisament en anglès aquest càrrec, aquest títol de concertino, rep el nom de líder. Doncs tenim la líder. Llavors, precisament estem en aquesta reunió de l'equip directiu per decidir un tema important, l'aplicació del pla estratègic en la comunicació de l'empresa. També us deu sonar això, Doncs, però ho farem, ja et dic, com hem dit, cada un d'ells compta amb una formació sòlida a nivell individual i ara és l'hora de compartir el coneixement. Però el coneixement no es pot compartir de qualsevol manera. Si cas ho explicarem amb un petit exemple musical. Si, com passa a moltes empreses, el líder proposa una idea, però més que exposar-la pretén imposar-la i no escolta les opinions o suggeriments de la resta de l'equip. Per brillant que aquesta idea sigui, serà difícil, per no dir impossible, que l'equip l'escolti. Ja ho veieu, un líder sense empatia és una bomba a la línia de flotació de qualsevol projecte. Generalment destrueix els equips, fa caure la mediocritat i acaba produint això, el caos. En canvi, a mesura que el líder aconsegueix, a part de que s'escolti la seva idea, escoltar i fer escoltar les idees dels altres, el resultat podrà ser ben diferent. Aquí tenim un bon exemple de que avui dia, ja sigui en una formació musical, en una empresa o en una institució, també, ens calen líders ben preparats i empàtics per afrontar entre tots els moments d'incertesa que estem vivint. En definitiva, si barregem en la mida justa el talent, la formació, el lideratge i el treball en equip, però sobretot tenint en compte les persones, aconseguirem sens dubte millorar la competitivitat, és a dir, l'èxit.
Bueno, una de les coses que s'ha de fer de tant en tant és afinar, perquè si no, per retocar, per confirmar que tot va bé. Això seria com comprovar que tothom té el dossier, a la reunió aquesta. Que a vegades passa, us ha passat algun cop, Ostres, no m'ha arribat el correu. Doncs ja està, veus? Ara tothom té el dossier. Un darrer paral·lelisme seria el de la responsabilitat social. Crec que tots estarem d'acord amb que és imprescindible tenir cura del benestar de tots aquells que formen, de totes les persones que formen part de les nostres empreses. No tan sols perquè repercuteix positivament sobre la productivitat, sinó també perquè és una qüestió de responsabilitat amb la societat que cadascú en el nostre àmbit ens ha tocat liderar, perquè com a empresaris ens toca liderar moltes vegades, sobretot després en aquests moments concrets, no? Com de ben segur deu ser el cas de tots vosaltres, els responsables de les empreses, també les culturals, som afortunats de dedicar les nostres vides a allò que ens apassiona. En el nostre cas tenim la sort afegida, que és la de compartir amb tots aquells que formen part, amb tots els nostres partners, diguem, que pot ser tant des de la família fins als treballadors, proveïdors i clients, aquesta passió. Clar, potser en algun moment pot ser un obstacle el fet que el nostre producte és intangible, és molt intangible, com és amb la majoria, com passa en l'art en general. Però tot i així tenim la capacitat, o gràcies a aquest producte tenim la capacitat de poder generar emocions i sensacions a través de l'art, i en concret amb la música ho podem fer amb un llenguatge que és universal. Espera't, ara m'he perdut, perdó, Val, sí, exacte, un llenguatge universal que ens permet, sabeu la frase aquella de una imatge val més que 1000 paraules, en el cas de la música un fragment musical, suposo que us ha passat algun cop, pot evocar milers d'imatges, és a dir, per tant, milions de paraules. Evidentment, a part del superhàbit de connexions neuronals que us comentava al començament. Doncs bé, dit això, si cas, com que tenim aquesta sort, us ho direm tot amb la música.
esperem que la nostra petita aportació musical us pugui ser útil en algun moment. Veureu que després us donaran vam quedar d'acord amb els responsables de la FOEC de proposar una activitat paral·lela. Us donaran un full informatiu on us explica que aquesta activitat paral·lela que farem el dia 18 de juliol, el divendres següent de la setmana vinent, a Figueres estem amb la Jove Orquestra de les Comarques Gironines. Podreu escoltar aquests nois i 60 més amb un repertori important, que és el concert de violí de Brahms i la setena sinfonia de Dvořák. Però abans del concert havíem pensat de fer una trobada amb aquells de vosaltres que estigueu interessats per explicar-vos el funcionament d'una empresa cultural, perquè moltes vegades ja hi anem a concerts, hi anem a òperes i tal, i no som conscients del funcionament que hi ha al darrere, i tal com us he explicat avui, jo crec que alguna eina sí que, o alguna petita aportació a les eines que ja teniu, sí que us podem donar. I parlant-ho amb els responsables vam estar d'acord en que potser estaria bé tots aquells que vulgueu, el proper divendres 18 de juliol, després us donaran la informació, hi ha el correu electrònic i el telèfon perquè podeu confirmar si voleu assistir. Moltes gràcies i fins al 18, el dia que els que vulgueu venir. Moltes gràcies.